La lluna lluitava nit amb els nígols per veure un espectacle insòlit. Maria del Mar Bonet cantava Raixa, com ho feia en el seu disc de l'any 2001, però per primera vegada des del cor de la finca de Raixa, a Bunyola. Així prenia una nova dimensió el seu treball guardonat amb el premi al millor àlbum tradicional dels Premis de la Música. La sobrina Raixa i les veus. Tenia un disc dedicat a Raixa, en la qual ella feia esment a que Raixa havia de ser un lloc emblemàtic i s'havia de convertir això el 2001. A partir de llavors pensat que avui comença ja el moment de fer aquest recorregut perquè tenim els mitjans, perquè tenim l'espai. Amb aquest acte es posava en marxa un cicle de concerts i tas de vins en aquest espai amb el títol de Nits a Raixa. Trobo que és una bona idea, perquè és un marc molt adequat. I que a més és meravellós, que està a la falda de la Serra Tramuntana. Tratge és fantàstic poder gaudir d'aquest entorn i a més si està amenitzat en bona música com la d'avui vespre, no? Les nits a Raixa oferiran 6 concerts fins al mes de setembre. La propera cita serà aquest dijous amb el músic mallorquí Pere Janer.